Els nens, tot cantant, ballant i seguint el ritme, havien endreçat cada cosa al seu lloc, quasi sense adonar-se'n. Tots ells van agafar la bossa i la jaqueta i van anar sortint de classe. El Sinyol va anar cap a la mestra i li va dir que s'ho havia passat d'allò més bé i que havia descobert moltes noves maneres de fer servir les cançons, però que ell estava buscant una cançó màgica per curar. La mestra li va dir que ho sentia, però que d'aquestes cançons no n'havia sentit a parlar mai. El Sinyol va sortir de l'escola una mica decebut i al davant de les escales va veure un cercle de nois que cantaven una espècie de petita cançó en to de burla. Tonta, retonta, cervell de sardina, dintre del cap i tens taranyines, curta, recurta, cap de cigró, tens el cervell com un pinyó. Quan s'hi va acostar a mirar, va veure que al centre del cercle hi havia una noia molt maca que plorava. Quan va preguntar què passava, li van contestar que aquella nena era tonta i que no sabia qui era. El Sinyol va anar al costat de la nena i els va dir als altres que haurien de tenir vergonya, que tantes utilitats que coneixien per les cançons i estaven fent el més lleig que es podia fer cantant, burlar-se d'algú. Els altres nens van callar i se'n van anar avergonyits. El Sinyol va preguntar a la noia si estava bé. Ella li va donar les gràcies i li va dir que sí, que estava bé, però que estava una mica desorientada. Quan li va demanar el seu nom, es va quedar d'una peça, doncs ella li va dir que no ho sabia. Com pot ser que no ho sàpigues? Que em prens el pèl? No, de veritat, no sé qui sóc, ni com em dic, ni on sóc, ni què faig aquí. La noia va començar a plorar i el Sinyol la va abraçar i li va dir que es calmés, que ja trobarien una solució al misteri. Mentre la noia es tranquil·litzava, el Sinyol li va explicar com es deia i tota la seva història, i mentre ho feia, va veure com de la butxaca de la jaqueta de la seva nova amiga hi sortia un tros de paper. El va agafar d'un salt i el va començar a llegir, i se li va il·luminar la cara. Li va passar el paper a la seva amiga i ella va començar a llegir en veu alta. Em dic Violeta, visc al poble indecís, a la casa de les afores. Quan esternudo, perdo la memòria. A la meva mare li passa el mateix. Ens reconeixem perquè portem penjades al coll les dues meitats de la mateixa medalla. He d'escriure tot el que vull fer per si torno a perdre la memòria. Aquest matí he anat a Melodia a vendre els mocadors que broda la meva mare. Com a mínim, havien descobert qui era aquella nena i què era el que li passava, encara que la Violeta tenia un problema ben estrany. En aquell moment sortia la mestra de l'escola i li van preguntar si coneixia el poble indecís. Ella els va respondre que aquell poble era 2 dies de camí i que encara estaven a temps de sortir per arribar abans que es fes fosc a una posada que hi havia pel camí. Després de donar-li les gràcies a la mestra, van sortir del poble. El Sinyol li va ensenyar a la Violeta la cançó de caminar i van fer via cap a la posada. Anaven caminant i cantant quan a la Violeta li va passar un petit insecte pels forats del nas. Li va entrar un pessigolleig que li va provocar un esternut. «Salut!», va dir el Sinyol. Però la Violeta no va respondre gràcies ni res semblant. Tan sols va dir: «Qui ets? On som? Què fem aquí?» Era veritat! Quan esternudava, perdia la memòria. El Sinyol li va ensenyar el paper i li va explicar com s'havien conegut i quasi sense adonar-se'n van arribar a la posada. L'hostaler era un home molt simpàtic i després de sopar es va quedar una estona al porxo i el Sinyol els hi va explicar tot el seu viatge i com havia conegut moltes utilitats de les cançons. Els hi va cantar algunes i en acabar la cançó de bressol, la Violeta va dir que li semblava una cançó molt maca. Tan maca com la lluna. El Sinyol va afegir que la lluna, a més de ser maca, era misteriosa, perquè de vegades sortia i de vegades no. De vegades era gran i rodona i altres petita i prima. I tot i sortir de nit, de vegades se la veia al matí o a la tarda i no sabia per quin motiu ho feia això. L'hostaler, que havia estat callat, escoltant tota l'estona, va dir que potser ell els hi podria explicar el misteri de la lluna i que ho faria amb una cançó.
Hi havia un temps que la lluna estava trista perquè treballava tota la nit i durant el dia, mentre descansava, el que treballava era el seu marit. No puc veure el sol, no puc veure el sol, plorava la lluna plena de dol. No puc veure el sol, no puc veure el sol, plorava la lluna sense consol. Però vet aquí que la lluna, que és molt llesta, per remeiar-ho va decidir que canviaria un dia de festa per fer hores extres tarda i matí. Ja puc veure el sol, ja puc veure el sol, però només un dia no em sembla molt. Ja puc veure el sol, ja puc veure el sol, però només un dia no en tenim prou. I va pensar que podria repartir-se, deixant a casa sempre un trosset, i fer-se més gran i fer-se més petita per mostrar-se plena un cop al mes. Sempre veig el sol, sempre veig el sol, cada nit podem parlar-nos d'amor. Sempre veig el sol, sempre veig el sol, per això sembla un somriure calçat al vol. Sol solet, ja et puc venir a veure, ja et puc venir a veure. Sol solet, ja et puc venir a veure, venidet, per això sembla un somriure calçat al vol.